Les felicitacions, evidentment, per aquesta gravació. Diu molt de tots vosaltres. La salutació fa i extensiva a regidors, regidores, perquè la taula s'ha de començar i no caldria com tornar a saludar-vos a tots, però sí, permeteu-me que digui una paraula que és gràcies. Gràcies per 2 anys d'haver estat al front dia a dia de les necessitats, des de tots els àmbits. Com a alcaldessa no sempre és possible veure a tantes persones que heu estat en tots els sectors i que mai ningú sabrà tot allò que heu pogut fer. Des de qualsevol dels serveis, d'aquells que no es veuen, d'aquells que no hi ha imatge, d'aquells que no hi ha fotografia, d'aquells que defenen realment els drets en l'àmbit sanitari, d'aquells que estan fent cura i d'aquells que no existeix horari. D'aquí el meu agraïment personal. Evidentment, teniu l'honor de poder portar a terme una tasca tan gran que no hi ha paraules per agrair-vos la vostra funció. I entre ells tinc persones que amb aquesta taula, amb aquesta gran taula que se m'ha permès poder, doncs, m'han dit que racionalitzar de 7 minuts cadascú, li han dit a la persona pitjor. Presidenta, no entenc. En primer lloc, perquè ja no se'm deixa parlar. Això ja és una cosa greu, que Huguet no parli, però... Va de reptes, alcaldessa, així que segur que l'assoleixes. Sí. I fet coses, però això de moderar una taula jo crec que em penso que és la segona vegada, almenys en aquell lloc. Bona iniciativa del Consell Comarcal, bon reconeixement, visualitzar la feina que feu, visualitzar les persones que estan al front de les responsabilitats, aquells que el dia a dia vostre conformen realment una tasca impressionant. Permeteu-me que no calen presentacions, però en tot cas sí que estaran nosaltres i per aquest torn aniran fent la seva intervenció la senyora Marisa Zaragoza, directora de l'UPC, el senyor Antonio Reverte, que l'hem vist abans, el doctor José Luis Ibáñez, el senyor Joan Oliver, el senyor Jordi Romero, finalment, sí? Sí, Ens han canviat 3 vegades, però me n'alegro molt perquè a més veig que us puc conèixer més enllà de les pantalles que us veia durant aquest temps que estàvem fent. I sense més, començar a donar pas avui a la senyora Marisa Zaragoza, directora de l'UPC de Vilanova, que de ben segur ens expressarà allò que estem fent, el camí que hem fet, el camí que hem treballat, i resumir és impossible, però sí és cert que direm l'últim que ja tenim en aquests dies que hem pogut veure i en quin lloc ens trobem. Doncs gràcies i endavant, senyora Marisa. Gràcies, alcaldessa. També permeteu-me que, com només tinc 7 minuts, feliciti i doni les gràcies a tota la gent, a totes les institucions, tant comarcals com la Diputació, amics que han vingut de la Generalitat, a tota la gent que m'acompanya a la taula, lògicament a la presidenta també del Consell Comarcal, que tots estem baix d'aquest paraigües. Bé, jo no tinc ni idea que són 7 minuts, no sé massa bé, no ho he controlat, això és una cosa que ha arribat, com ha dit abans la presidenta, la Mònica, d'una manera una mica ràpida, massa ràpida diria jo, però bueno, jo vull explicar que nosaltres com a Universitat Politècnica de Catalunya, aquí amb seu aquí a Vilanova, totes aquestes relacions en l'àmbit sanitari ja venen de fa 20 anys, amb el doctor, amb el catedràtic que el veig a l'altra banda, amb el grup de recerca que també ha sortit com a protagonista del vídeo, de l'Andreu Català. Bé, vull dir que és una cosa de ja fa molts anys. I, clar, quan apareix el primer PEC, permetiu-me que diga el PQ, que és més o menys sobre el 2018-2019, ja ho han dit al vídeo, no? Aquesta prova
està tot baix del paraigües de la fragilitat, l'estudi de detectar la fragilitat de les persones, de les nostres persones. Ja veu que a mi inclús m'emociono, perquè és que penso que com a recercaires no hi ha res millor que poder fer recerca que reverteixca amb la teva gent, amb la teva comarca, tot i que després explicaré que ja també tenim contactes i fem coses amb altres hospitals, no sols amb el nostre consorci sanitari, però jo quan m'he trobat això sobre la taula m'emociono molt de pensar que tot el que farem serà per a la nostra gent i des de luego teniu tot el compromís del nostre equip directiu. De fet, avui m'acompanya el sosdirector de recerca, la persona que liderarà això conjuntament amb mi i farem que se sumi molta més gent perquè ho veig més que interessant, que millor que el que se faci dintre de la UPC de Vilanova en temes de sanitat, els primers beneficiats siguin la nostra gent. Llavors, el PQ, ja dic, del 2018, és un tema que en lloc d'estar jo aquí a la taula tindria que estar el meu company Andreu Català, perquè és el que sempre ho ha liderat, ja ho ha dit ell, que és una primera prova pilot que se va fer amb una valoració de 120 persones, amb un aparell tecnològic que és increïble, que només amb la força de la mà, quan veig només com la persona te dona la mà, pugues detectar en quin nivell de fragilitat està. I després, cap al 2021, ja va començar el PEC2, la continuació d'aquell, del primer PEC, de la teoria a la pràctica que diem. Això ja és una prova una mica més complicada, com ell molt bé ho ha dit al vídeo, que és quan durant una setmana, la primera setmana amb un sensor vas monitoritzant el moviment de la persona, el moviment del i al cap de 6 o 8 mesos ho tornes a repetir i veus si canvia o no. Però aquí què hi ha al darrere? Hi ha un tema de fragilitat, el tema principal l'objectiu principal és allargar la part de bona salut i que el temps de dependència sigui el menor possible. Amb tot això també van haver col·laboracions i va aparèixer una empresa, una spin-off cap al 2012, pròpia de la UPC nostra, el Sense for Care, que també la lidera ell, conjuntament, lògicament, amb tot el treball que hi ha al darrere de l'equip de geriatria del consorci i totes les col·laboracions de tota la gent que m'acompanya a la taula. I aquesta spin-off està funcionant de meravella, estem molt orgullosos, ja té contactes amb molts països, amb nòrdics, va començar a Grècia, nòrdics, Anglaterra, França, Alemanya, mitjançant Argentina també hem entrat a Sud-amèrica i bé, el que volem és que això continuar potenciant-ho i continuar visualitzant-ho. No sé com vaig de temps, el que sí que volia dir, 2 minuts, el que sí que volia dir és que, clar, jo quan me trobo tot això com a directora sobre de la taula, cada dia me trobo coses noves, però això és interessantíssim. Això t'arriba. Vaig veure, en seguida me vaig ficar a treballar i vaig pensar, ui, aquí hem de sumar forces i realment hi ha altres investigadors que també estan treballant amb aquestes coses. Tenim un grup que es diu CRACS, que està dintre de Neàpolis, que ja té patentada una aplicació per donar solució als pacients amb hipòpsia, ho tenim amb l'Hospital Clínic. També tenim un grup d'enginyers mecànics que vam presentar ara a l'últim Mobile a Barcelona, el Mobile Congress, una eina molt potent i molt econòmica per a mòbils per classificar moviments, per saber, per a que els metges puguen diagnosticar des d'un principi si és un Parkinson o un tremor essencial. Això ho tenim en un hospital de Portugal.
També tenim dissenyat, que ja ho veureu quan farem les fotos, un pulmó artificial connectat a un respirador mecànic. Tot això ho tenim a l'Hospital Sant Joan de Déu. Estic parlant UPC Vilanova i Facultat de Medicina de la UB, i els assajos s'han fet amb l'hospital. Nosaltres, com a UPC, hem dissenyat el pulmó artificial i els de la UB el respirador mecànic. I bé, també tenim un altre grup de gent, el grup dels enginyers de la part d'un grup de recerca que es diu GREC, que el que fan és estudiar el llenguatge dels robots, la interacció robot-humà o entre els dos robots, els mateixos robots, per a que hi hagi més. Bé, la cosa ha anat molt ràpida, ja dic, perquè ens ho vam trobar d'una manera així, que teníem que venir ja, però tenim ja tot el mecanisme en marxa. Tinc el sosdirector de recerca que continuarem trobant sinergies i veure tot el que s'està fent dintre de la Politècnica per a sumar-nos a tot aquest projecte tan meravellós. I jo ja ho he dit al vídeo, que la manera de treballar aquest ecosistema que s'ha creat és la primera vegada que el veig, perquè nosaltres dintre de la universitat els grups de recerca són també molt independents, quasi no se sap el que fan uns i el que fan uns altres. A mi això no m'ha agradat mai i ara veig que tinc l'oportunitat de juntar-los. Suposo que deu ser ja... Sento un pitido. Bueno, res, que... Volia dir més coses, perquè tinc aquí davant també el regidor de dependència, que ja hem tingut converses des del meu despatx amb ell, amb temes també de voluntariat dels nostres enginyers, les nostres enginyeres que són tan potents en tecnologia perquè puguen ajudar a la gent que està sola dintre de les cases o a les residències o tal. Gràcies, Marissa. Avui està molt bé. A més, sí que demanarem, perquè per l'ordre d'anar... He vist algun cronòmetre, molt bé, el cronòmetre del senyor Reverter, perquè ja s'ha ficat aquests 7 minuts, perquè després s'hi pot haver preguntes o intervencions per tots plegats. De fet, també no tothom parla tant. Vull dir, la Marissa, perquè ho haguéssim pogut fer nosaltres dues. Però et dic una cosa, la millor paraula és aquest canvi, no? Ara ja tenim aquesta unió, aquest treball conjunt i aquest repte. Doncs ara el repte és de complir també amb la paraula. Us donem la paraula. Bon dia. Il·lustríssima presidenta del Consell Comarcal. Molt bé, salutacions. Agrair la presència, la invitació a estar aquí, saludar a la presidenta del Consell Comarcal, a tots els regidors, regidores, consellers i resta d'invitats. Bé, estem involucrats des de 2017 amb el que està fent la comarca al voltant de l'atenció a les persones. Com va això? Quin era? El de dalt. Bé, en el 2017 l'interès principal que nosaltres teníem era adreçar-nos a les persones grans i la cura a llarg termini. I en aquell moment estàvem molt preocupats per com estava funcionant la llei de dependència. Mils de persones pendents, mils de persones que morien sense arribar a tenir el suport necessari. I llavors vam pensar que una de les raons principals que ens movien a començar a fer un projecte era el de valorar constantment què necessitaven aquestes persones que vivien en els seus domicilis. Per tant, són aquestes dues raons que estan en el centre i el que perseguíem era l'avaluació continuada d'aquestes persones, l'avaluació i la determinació dels graus de suport que podien necessitar. I amb tot això volíem treballar en xarxa amb tota la comarca. En aquella època, el 2017, nosaltres vam imaginar un seguit de conceptes que avui apareixen en el vocabulari de la Generalitat de Catalunya. L'avaluació continuada,
la vida independent, el poder escollir, oficines en discriminació positiva per ajudar les persones, l'habitatge independent, habitatges amb suports tecnològics, etc. O sigui, per tant, vam intuir per on anava aquest futur i que anava per la vida independent de tots aquests col·lectius i allargar la vida en els domicilis. Per poder explicar tot això, tinc que explicar els orígens. La Fundació Ave Maria, 70 persones que viuen en el nostre recurs residencial, també va ser un recurs dissenyat d'una manera, jo diria, anticipada en el seu temps, vivendes, habitatges independents, grups de 10, que ens han permès superar la crisi del Covid, malauradament, amb 3 defuncions que vam tenir. Després també nosaltres el que vam crear en el 2006, veient com estava la necessitat de la comarca i de persones que vivien soles i no es podien governar, l'entitat tutelar del Garraf. Posteriorment vam obrir, vam ser dels primers de Catalunya, i ho tinc a dir amb molt d'orgull, el concepte de Housing First. Amb la col·laboració amb l'Ajuntament de Sitges vam obrir llavors 15 apartaments que donaven l'habitatge a 15 persones amb diferents tipus de discapacitat. Bé, després vam estar treballant en detectar que tota la innovació ens superava i vam tenir que separar la innovació de l'Ave Maria i vam crear l'Institut de Robòtica per la Dependència amb l'objectiu de crear productes verdaderament finalistes, productes útils i d'interès general. No podíem fer recerca nosaltres. I després vam ampliar la residència per persones amb discapacitat que envellien prematurament i vam obrir una residència que es diu El Niu. La vam dotar de 10 places, però ja que dir que està inoperant perquè no podem obrir amb 6, tenim que obrir amb 10 i la Generalitat no ens facilita aquest procés. I per últim, la gran il·lusió que tenim des de fa 12 anys de tenir recursos propis per atendre a persones que vulguin viure d'una manera independent. I en aquest moment estem treballant amb l'Ajuntament de Sitges per mirar d'obtenir 35 o 36 habitatges amb les diferents convocatòries que està obrint la Generalitat i posant-nos d'acord amb ells amb un model que pugui ser útil i que pugui jugar amb les diferents convocatòries econòmiques que llencen. Com ja sabeu, vam participar en el primer PEC i amb la primera columna de l'esquerra de tot hi ha tot el que volíem resoldre. En primer lloc, el que volíem obtenir era un procés informàtic que permetís que la persona situada en el centre es pogués rodejar de tots aquells suports que ella podia considerar necessaris i que acceptava. El segon objectiu era crear un robot virtual que estava situat en el núvol, que pogués dialogar amb aquestes persones i mantenir el seu interès en seguir connectats amb aquest procés. També està realitzat. I el tercer era escollir un seguit d'escales que una màquina pogués llançar preguntes relatives a un munt d'escales i ordenar-les i valorar-les. Tot això s'ha fet, ho tenim i està funcionant a la comarca i han fet les corresponents proves pilot a Sant Pere de Ribes i al municipi d'Olivella. El PEC 2 és l'ampliació de tot això, posar tots els sensors, posar tot allò que calgui per fer-lo més atractiu i més complet, sempre situant la persona en el centre. La persona és el centre de tot el que estem movent des de la Fundació Ave Maria. La representació gràfica seria aquesta, la persona en el centre i tots els suports al voltant i interactuant constantment per temes culturals, per temes esportius, per convocatòries, per salut, etc. Bé, i treballem en 3 línies d'actuació: drets socials, salut i aspirem a estar connectats amb justícia. Volem connectar tot això, la Generalitat també es mou amb l'Agència de Salut i Social i en vermell hem escollit determinades escales per poder començar a treballar. La primera
és l'escala de la qualitat de vida, però amb el Consorci Sanitari hem treballat una escala del dolor per poder actuar en el dolor a domicili, i també tenim una escala per la salut mental que treballem per la zona de Reus i de Valls. Bé, això seria el gràfic de la qualitat de vida. Això seria que el sistema pot funcionar amb tablet, ordinadors i tal, i que Neveralone interessa. Una sèrie d'entitats han connectat amb nosaltres per desenvolupar Neveralone a les seves zones. Els terrenys i creant oportunitats des de 1987. Gràcies a l'Ave Maria com cal. Molt bé, seguim veient, sí que és ràpid, jo crec que és un pèl, però tothom tindrem aquesta informació perquè ens cal aquest recull i us ho agraeixo. Aquest paper de dolenta de 17 minuts no em va, A mi no em feu aquestes coses que jo no sé aturar jo, atureu els altres. No saludeu, que llavors perdeu 35 segons. És veritat. Bon dia a tothom. Bon dia a tothom, felicitar, agrair l'estar aquí i després farem unes pinzellades i intentar ajustar-me als 7 minuts. Primer de tot, nosaltres som el Consorci Sanitari del Penedès Garraf, són els titulars dels 3 grans hospitals que hi ha a les 2 comarques i darrere nostra tenim 1.800 persones més o menys treballant en aquest moment. Aquí poso la nostra missió i visió, però en el fons és perquè llegeu, no lo llegiré, però en el fons és per dir dues coses. Nosaltres som administració pública, nosaltres som un consorci públic que vetlla per l'assistència hospitalària i sociosanitària de la comarca, de les 2 comarques, i molt important també és que en la nostra missió i visió està el tema social. No és només el tema sanitari, sinó també el tema social. I ho dic perquè això, en el futur, la Generalitat de Catalunya ja ha fet l'agència, després de molts anys d'integració sanitària i social, després d'estar parlant durant desenes d'anys, s'ha fet, ja s'ha creat, es va presentar l'altre dia, ho dic perquè el futur passa per aquí. Jo ara us explico per què el futur passa per aquí. Mireu la piràmide, el gran repte de futur de l'atenció sanitària i social i del benestar de futur passa per adaptar-nos a aquesta piràmide. D'acord? Quan abans hem parlat de que nosaltres érem experts, jo no sóc expert. Expert, gràcies a Déu, l'expertesa la tenen, per sort, els nostres professionals, i el gran repte que tenim. Aquests són els dos pecs que nosaltres hem col·laborat. Jo no vull entrar molt, en tot cas ja ho explicarà després la meva companya, el Veteraguin i les residents. Els residents ja ha parlat una mica la doctora Helena Camell abans, que és un projecte de com evitar els ingressos innecessaris a urgències de la gent que està en les residències, que ara és una de les coses que crea més disconfort. Qualsevol febre, qualsevol problema fa que es traslladin a la persona, a lo que és el servei d'urgències d'un hospital, que tots sabeu el que és en aquest moment. I això és la nostra orientació estratègica que ara intento lligar en la jornada d'aquí. El futur, com us he dit abans, passa per integrar. És a dir, si a mi em pregunten tu què demanaries de cara al futur, a més de recursos, clar està, jo demanaria un expert en organització, un expert en integració, en coordinació de sistemes. Perquè el que ens ve a sobre, el més important de tot, a més dels recursos, sempre ho dic, és com ho farem per donar aquesta prestació integrant els serveis, integrant les forces de la societat per evitar que aquesta piràmide que us he dit no faci col·lapsar ni el sistema sanitari ni el sistema social. Si a mi em diuen que el que ens toca és dintre de la medicina és la prevenció com a societat de lo que ens ve a sobre. I ho dic perquè nosaltres tenim dos grans fites que tenim, que hem començat, i per això en això som experts, entre cometa, és la integració. En el nostre cas, integració d'organitzacions, però també hi ha dues coses. Hospital transversal, que és el que hem fet, fer un hospital transversal entre els 3 hospitals, d'alguna manera per poder, afrontar millor el futur,
ni més ni menys. Tots sabem els problemes que tenim en salut, de captació de professionals i de talent, però una altra de les coses que nosaltres tenim aquí, que és molt important com a visió, és la salut al home. És a dir, no hi haurà sistema sanitari que pugui entomar des d'un punt de vista no només institucionalitzat aquesta piràmide que ens ve a sobre. Aleshores, aquí ja, us he dit abans, prevenció, intentar que la gent arribi a l'envelliment amb bona salut, coordinar els serveis en el territori, i és molt important, sí a nivell de Catalunya, sí a nivell de departament, però es té que fer en el territori. Això és molt més fàcil dir-ho que fer-ho, és molt difícil aquesta integració. Estem parlant de moltes administracions, públic, privat, de tot. Això també és el repte fundamental. I després, una de les coses més importants és convèncer la societat de que entra un altre paradigma que està relacionat amb l'envelliment actiu, està relacionat a la menys dependència possible i que això forma part del benestar i de la justícia social. Això portem anys parlant, igual que portem anys parlant de la coordinació i de la integració dels sistemes hospitalaris, primaris i demés. I això és molt difícil fer-ho perquè el dia a dia és molt complicat. El dia a dia en aquest moment el sistema de salut, el gran problema que té és l'accessibilitat, no és un altre. Ens hem tornat, hem fet com un muro entre llistes d'espera, un muro de cara a la població. Aquest és el nostre repte, però a més hem de tindre temps, hem de treure temps per fer projectes d'aquests. A nivell territorial és difícil, perquè el dia a dia no ens deixa. Hem d'aconseguir alguna manera de poder pensar en aquest futur, i en aquest futur, com abans s'ha dit, en aquesta comarca, tenint la sort de que ja portem uns quants anys, bastant anys, parlant i fent coses d'aquestes. I jo crec que em queda encara un minut i, bueno, només... Ja està. I aleshores, en tot cas, la meva companya ja explicarà més tots els projectes i demés. Doncs moltes gràcies, doctor. I donem la paraula ara amb el senyor Joan Oliver, de l'Institut Robòtica. Hola, bon dia a tots. Bueno, començaré. No sé si tindrem problemes tècnics. Qui pilota això? Ara sí. Perfecte. Bé, començaré amb una breu presentació de l'Institut de Robòtica. Ja més o menys ens coneixem, però per si algú no ho sap, és la primera vegada. Nosaltres som una fundació privada que estem a Sitges i que va ser creada el 2015 amb l'objectiu de desenvolupar innovacions i comercialitzar-les en el sector de la dependència. Solucions productes finalistes, com ha dit abans el senyor Reverter, que millorin la qualitat de vida de les persones dependents, els professionals que els donen suport i les famílies. En la nostra activitat fem recerca, recerca bàsica aplicada, innovació, desenvolupament i també en certa mesura formació per donar a conèixer les novetats que es van produint en el sector. Hem tingut, des del 2015 que es va crear l'Institut de Robòtica, amb molt pocs recursos, hem anat creixent, desenvolupant el projecte i anar obtenint resultats. Tenim un historial de publicacions científiques, de conferències, de voluntariat també, tenim tecnològic, i hem obtingut alguns reconeixements al llarg del temps, premis, especialment rellevant per nosaltres, el que ens va donar la Comunitat Europea el 2017 com a
millor solució social, tecnològica social, pel nostre projecte o producte Laundry ID de solució de traçabilitat de la roba a les residències, que a més, o especialment, té com a tret diferencial que busca la inclusió laboral de persones amb discapacitat. Avui estem aquí perquè hem anat fent un camí en el que hem anat fent projectes que alguns amb més èxit, amb millor resultat, altres amb menys, ens han portat fins on estem ara. Vam començar el 2015 amb un projecte obtenint recursos. Nosaltres com a fundació privada hem d'obtenir tots els recursos per poder fer els projectes, si no, no els podem fer. I vam començar amb projectes de robòtica, d'automatització de cadires de rodes. El 2016 un projecte de reconeixement de les emocions en persones amb discapacitat per saber si el que estaven fent els agradava o no els agradava. Ja vam obtenir el 2016 el primer producte, Laundry ID, com he comentat abans, que l'hem anat en tots aquests anys millorant i ara podem dir que està present en moltes residències de Catalunya i que esperem molt aviat ja en tota Espanya i amb partners que ens poden fer arribar a tot el món. Vam continuar treballant amb una taula d'estimulació cognitiva per persones amb discapacitat, que avui en dia, aquesta setmana n'hem entregat dues cap a residències de gent gran de Badalona, perquè cada vegada també les residències de gent gran tenen les persones amb més problemes cognitius. Vam continuar treballant en projectes de veure com es podia utilitzar la robòtica en persones amb autisme. El 2019 la Fundació Mobile World Capital ens va reconèixer, ens va donar una ajuda en un projecte per poder fer un projecte utilitzant robots socials per a les persones dependents que viuen sola a casa. Ja vam començar amb el Delivery Bot, és el projecte que vam tenir en el PEC 1. Després hem obtingut també recursos per poder seguir desenvolupant la solució de Laundry ID i permetre sortir, fer el seguiment de la roba en tota la residència. I ja cap al l'any passat vam poder començar ja a treballar en el projecte del PEC 2, que és utilitzar els robots socials a la llar. I a la vegada desenvolupar una nova solució que permeti fer una valoració continuada de les persones, que les entitats que presten suport a persones puguin fer-ne un seguiment. Aquest any realment hem començat... Un minut i excuso, en aquest moment ha sortit la presidenta per rebre la secretària general. Que sàpigues si tenim aquest minut. Endavant. Molt bé. Tot aquest treball ens ha portat a aconseguir recursos per fer projectes aquest any que tenim molt importants. El projecte Radical, finançat pel Ministeri d'Innovació i Tecnologia, d'utilitzar robòtica social en residències però també a la llar. El projecte Mapper, del qual aplicarem Never Alone a Olivella. En aquest sentit, puc dir que estem molt orgullosos que el Never Alone ja tenim, des del Garraf l'estem exportant a altres zones de Catalunya. La Diputació de Barcelona, en el seu Nexus que va fer a Olivella per primera vegada, va utilitzar el Never Alone. Li va permetre detectar una situació de solitud no volguda en 30 persones d'Olivella i ara en el Mapper donarem resposta utilitzant també Never Alone a aquesta situació. Amb el Never Alone també està generant molt d'interès
en altres sectors, en l'àmbit de la salut. Per exemple, vam començar un treball amb l'Institut Paramata en l'àmbit de la salut mental, com hem comentat també amb el Consorci Sanitari de l'Alt Penedès i Garraf per al final de vida, utilitzar-lo en el final de vida, i aquest treball amb el Paramata ens ha permès obtenir uns recursos per fer un projecte aquest any molt important del Ministeri d'Agenda 2030, i també hem obtingut recursos per tenir una persona investigadora aquest any que ens ajudarà a potenciar tota l'àrea de valoració continuada. Llavors hem seguit desenvolupant productes i ara estem treballant en una solució de control d'errants no invasiu i no estigmatitzant per les persones, i tenim ja, hem comercialitzat un robot social que ja el tenim treballat en una residència. Gràcies. Tenim que deixar-ho perquè ens demanen que complim. Continuem amb l'Institut de Robòtica agraint la vostra tasca. El Never Alone realment és un èxit i m'agradarà molt que tothom el pugui conèixer perquè crec que és un punter i fantàstic. Els que ho han visualitzat i l'han utilitzat en donen fe. Passem doncs al pas següent. Senyor Joan Oliver, algú s'emporta, com en diuen, allò la dita? Se lleva la lana i no sé què? A veure si algú em fan recordar, no? I otros cardan la lana o alguna cosa. La fama i altres... Pues, en recordem-se d'apuntar-ho, que el senyor Joan Oliver, més que nosaltres, ja ho tindrem en compte, 10 minuts el senyor Joan Oliver, més extensió, però com que li he donat un minut al senyor José Luis, pues aquí jo ja no deia res. Jo penso que necessitaríem més temps. No, aquesta taula ens té una pressió que quan ens prengui la pressió, doctor, sortirem d'aquesta taula estressats, Ja ho veureu, ja ho veureu. Que sí? Sí que, clar, ja ho dèiem, ara sí. Ara ens toca. El meu temps comença a comptar ara, Sí, no. I després de la salutació. Val, perfecte. Merci. Moltes gràcies per la invitació, Consell Comarcal i a tots els presents representants institucionals. Doncs vaig per feina, intentaré ser el més breu possible. Jo vinc com a representant de Neàpolis. En Neàpolis som una agència d'innovació local d'aquí de Vilanova i la Geltrú, que pertany a l'Ajuntament d'aquí, i bàsicament el que ens dediquem és principalment a facilitar tot el que seria la transferència tecnològica, per tant, a promoure el desplegament de determinades tecnologies, que parlem de tecnologies avançades disruptives, per poder aplicar a diferents verticals. Llavors, una mica el marc d'aquest projecte, en el vertical de la salut, ha estat una mica l'objectiu és el poder aplicar aquesta estratègia. Llavors, per fer-lo, el que vam crear és el que es diu Living Lab, en aquest cas de salut i benestar, que bàsicament és un laboratori ciutadà, un laboratori on poguessin participar els diferents agents relacionats amb les diferents tecnologies i diguéssim, relacionats amb els diferents sectors socials. Llavors, específicament el que vam promoure és que hi hagués interacció entre 3 grans grups. D'una banda, la comunitat d'usuaris, que serien els que acabarien rebent tot el que seria el desplegament de la tecnologia. Després també experts de l'àmbit de la salut i de l'àmbit social i els experts tecnològics o experts, diguéssim, emprenedors que havien de construir o crear les determinades solucions que es volguessin promoure o que es poguessin desplegar. Llavors, bàsicament, aquest Living Lab el que pretén és, d'una banda, identificar les necessitats que hi ha a nivell social i de salut, d'altra banda, també crear aquest espai d'interrelació, aquest ecosistema innovador, per poder identificar aquests reptes i donar resposta, i d'altra banda també que esdevingui un laboratori de projectes per poder testejar. Llavors, en aquest marc i arran de les primeres converses que van tenir, el primer, diguéssim, reunions, les primeres sessions que van tenir amb els diferents agents, aquests que hem parlat, vam identificar precisament aquest concepte de ciutat cuidadora, que d'alguna manera emmarca
amb aquest en el que estem aplegats avui de comarca cuidadora. I bàsicament el que volíem és recollir aquesta perspectiva salutogènica, és a dir, tot i que el marc del projecte, el PEC, en primera instància parla de dependència i d'envelliment actiu, el que volíem era enfocar-lo des de la perspectiva més positiva, és a dir, què necessitem per crear unes condicions de salut per, diguéssim, reduir aquestes situacions de dependència o donar-lo suport des d'aquesta perspectiva més propositiva. I des d'aquest àmbit, diguéssim, que emmarca tot el nostre projecte, aquesta aproximació salutogènica. D'altra banda, el que volíem era incorporar tot el tema de la innovació i poder desplegar amb diferents projectes, diguéssim, que repercutissin també econòmicament. Tot això des d'aquesta perspectiva de Living Lab participativa, que en el fons el que pretén és promoure l'emprenedoria en aquest sector. Per tant, un cop identificat aquests reptes, que es pugui donar resposta a través de solucions tecnològiques que comportin també una oportunitat de negoci. Per tant, aquesta tecnologia, principalment, diguéssim, digital, tecnologia tal com l'entenem, però que tingui un impacte social i sempre des d'aquesta perspectiva d'innovació oberta, per tant, participada. Llavors, per fer això possible, el que vam organitzar és tot un procés participatiu amb professionals de l'àmbit social i sanitari, que va constar en diferents focus group, reunions específiques, entrevistes en profunditat, i això ens va permetre el que veiem aquí a la dreta, que no es veu al detall, però és bàsicament per identificar que vam poder reconèixer o fer emergir els reptes principals i les necessitats que els professionals ens van posar sobre la taula, creant com el moll de l'os de quins aspectes calia donar resposta des d'un punt de vista social i sanitari. Llavors, partint d'aquests reptes, vam engegar tot un programa d'acompanyament emprenedor. Aquest programa d'acompanyament emprenedor va consistir primer en un Select Weekend Talent, que va ser un cap de setmana intensiu on vam fer una crida a persones emprenedores. Es van inscriure més de 50 persones, unes 60 persones, es va fer un procés de selecció inicial i es van seleccionar 20 persones per participar en aquest cap de setmana. I en aquest cap de setmana es va obtenir, després es van seleccionar definitivament 10 persones emprenedores que van entrar en un programa d'acompanyament emprenedor. Aquest programa d'acompanyament emprenedor va permetre desenvolupar o fer, per una part, un programa formatiu específic d'emprendiment, d'emprenedoria centrada en temes de salut, amb assessors també professionals de l'àmbit de la salut, socials i també del món del negoci, i va permetre desplegar aquests 3 projectes. Un d'ells és l'exemple aquest, que és la startup Medicting, que el que es centrava era en poder donar resposta a través d'un aplicatiu per poder fer de criba de les persones que demanaven una assistència en atenció primària i, per tant, poder fer com una derivació més eficient d'aquest procés. Llavors, amb aquests 2 últims minuts que em queden, més o menys, el que he explicat fins ara és el que hem desenvolupat en aquesta primera fase del projecte, i ara en aquesta segona fase del projecte el que ens agradaria és poder aplicar aquesta mateixa lògica, la lògica del Living Lab, del laboratori ciutadà participatiu, aplicat amb tecnologies disruptives, però específicament amb tot el tema de realitat estesa. Això, quan parlem de realitat estesa, estem parlant de realitats immersives, que inclou realitat virtual, realitat augmentada i el que seria la realitat mixta, que combina aquestes dues. Llavors, el que voldríem és aplicar el poder desplegar oportunitats fent servir aquesta tecnologia per que doni resposta a aquesta ciutat cuidadora i, de manera ampliada, a aquesta comarca cuidadora. I per això, de fet, fa 2 setmanes a Neàpolis vam inaugurar un laboratori de realitats immersives, aquest Immersive Experience Lab, que diguéssim que té aquesta orientació participada de Living Lab, però és un espai d'experimentació específicament centrat en aquestes tecnologies amb una vocació d'impacte social. Llavors té tota una part de formació especialitzada també, tota una part dedicada a recerca, perquè està en col·laboració amb la Fundació I2CAT, que és un centre de recerca i precisa específicament
Aquest laboratori de realitats immersives integra un laboratori de tecnologia hologràfica d'aquesta fundació i, per tant, estem en col·laboració per poder desplegar també projectes de recerca en aquesta línia, però ens agradaria poder complementar en tota la part de promoció empresarial i de promoció d'aquest ecosistema emprenedor. I, bàsicament, el que, diguéssim, el puntal d'aquest projecte serà la creació d'un campus d'emprenedoria disruptiva centrada en aquestes realitats exteses. Un exemple d'això, que és una de les proves pilot que ara començarem a desplegar, és precisament dintre del marc també d'un projecte o de la participació que estem tenint des de Vilanova i la Geltrú en l'àrea 5G Penedès, és el que seria el seguiment del pacient crònic com a infermeria connectada. En aquest cas concret, a la residència Josepets es farà un seguiment a través de personal d'infermeria i a través d'un dispositiu mòbil, ja sigui un mòbil, una tauleta o unes ulleres especialitzades per això. Llavors, la idea és poder captar imatges en temps real, per exemple, per fer un seguiment d'un tractament de pell, i que a distància hi hagi un expert, un dermatòleg en aquest cas, que pugui fer una valoració en temps real del que s'està veient i, per tant, que pugui aconsellar de la intervenció que calgui fer. Això facilitarà que es pugui fer aquesta intervenció en temps real i de manera molt més pràctica. I em sembla que més o menys amb això completa el temps i amb això moltes gràcies. En primer lloc, quina taula de coneixement. Permeteu-me que apuntem anys de treball, grup d'investigació, prevenció, participació i vocació, en conseqüència un Garraf, una comarca cuidadora. Doncs aquesta taula la fem aquí, quedem conclosa i donem pas a la següent. A tots i a totes, moltes gràcies.